Bona tarda a tothom. En primer lloc, agraïu-vos a tots la vostra presència en nom de la Comissió d'Ensenyament de la Societat Catalana de Biologia, que muntem aquestes xerrades, aquestes conferències, per divulgar aspectes relacionats amb la nostra matèria, no? Que ja per algú som professors de biologia. La segona qüestió és dir-vos que la propera i tercera conferència que muntem nosaltres és el 16 de gener i va sobre les mentides de la ciència, que crec que pot ser bastant interessant, una mica també polèmica. Avui us presento breument, no breument, sinó molt breument, en el ponent d'avui. És professor d'Ecologia a la Facultat de Biologia, de fa ja uns quants anys, i té una llarga trajectòria de recerca en aquest camp. I a mi em va sorprendre algunes de les idees que aportava des de la perspectiva ecologia-evolució, que moltes vegades els professors d'institut, com que tenim que separar bastant l'ecologia de l'evolució, doncs no veiem aquesta visió, no, aquesta perspectiva. I em va semblar molt interessant i, per una altra part, no polèmica, ell dirà que polèmica, però jo crec que no tant, sinó precisament de fer pensar, de fer-se pensar a nosaltres i, evidentment, al fi i al cap, fer pensar als nostres alumnes, que és el que intentem fer des de la biologia. I jo crec que ens en sortim. Només cal que els hi posem el diari, el retall de diari d'ahir de La Vanguardia, i a veure què diuen, no, els alumnes, i a veure què pensen i a veure què. Però clar, nosaltres ens hem d'entrar de què va. Doncs moltes gràcies i us deixo amb en Joan i espero que us agradi la conferència. I per una altra banda, agraïts que estigueu aquí. Molt bé. Bé, bona nit. Gràcies per venir i m'agrada sondejar una mica la gent per agafar el to de la xerrada. I bueno, no l'he de canviar gaire en funció del que tenia previst. Jo sóc docent, bàsicament, després en hores lliures faig investigació i llavors tinc la mà trencada de tractar alumnes i els intento provocar el màxim que puc, perquè s'engresquin amb les coses, no? En aquest sentit, doncs, aquesta xerrada, doncs, penso que és una mica l'estil que desenvolupo a la meva tasca ordinària. Bé, em posaré aquí sota perquè m'agrada estar de peus i passejar-me mentre parlo, que no sé la veu si es perdrà molt o no. Molt bé, doncs, bé, la xerrada és, agafo una frase feta de anglosaxona, que és calen dos per al tango, i en realitat és una metàfora de l'essència del que vull transmetre-us, val? I és un replantejament sobre el significat del sexe. Com que estic amb una audiència de biòlegs, doncs no he de justificar gaire la importància del sexe en biologia. És un atractiu també per la gent del carrer, perquè és una paraula que atrau a la gent, però sé que vosaltres no heu vingut per això. La qüestió és que s'han dit moltes coses sobre el sexe i aquesta és una altra. És una altra que penso que aclareix bastant no només el punt de vista diguéssim, més profund o amb més implicacions del sexe,
sinó que permet encabir algunes qüestions fins i tot d'importància social, de problemes socials, que no són necessàriament de tipus mèdic. Jo sóc de tradició d'història natural, no experimental, i per tant totes les coses que pugui dir de tipus experimental les podeu agafar amb pinces perquè no les tinc ben contrastades. He fet quatre parts perquè la primera crec que és molt important per no confondre'ns en el tipus d'aproximació sobre el que us diré més endavant, que és el posicionament des del coneixement, no?, en general o filosòfic. Després, doncs, parlaré de l'origen i sentit últim del sexe, com ha evolucionat i quines conseqüències poden ser tractades o implicacions té dins del món de la biologia i més enllà. Quant a la primera part, com sabreu, el punt de vista del biòleg no és necessàriament el punt de vista més compartit o més usual a la societat, i llavors jo penso que cal aclarir les coses en un principi abans de que no hi hagi polèmiques innecessàries. I llavors penso que tothom estarà d'acord que partim d'un posicionament molt general, que és el cartesianisme, que és el mecanicisme, vale? Que afirma que l'única forma de causalitat és la influència física dels elements materials, dels fenòmens que s'estudien, i que es pot reduir qualsevol fenomenologia a les seves parts físiques i a les seves interaccions mecàniques. Vale. Per exemple, la teoria de la selecció natural és l'aportació d'un mecanisme des del punt de vista cartesià per explicar l'origen de les espècies. No? Després veurem que són coses molt diferents. La selecció natural, l'origen de les espècies, però es planteja com un mecanisme, per tant, com una reducció cartesiana del problema de les espècies. En oposició al cartesianisme, doncs, tindríem per exemple, el vitalisme, el qual hi ha un principi vital que no té res a veure amb la mecànica celeste ni amb la mecànica dels cossos inerts, etc. Després, encara que la biologia és una part de la ciència, la biologia evolutiva té unes particularitats des del punt de vista del raonament. I us posaré dos investigadors d'història natural, no filòsofs de la ciència, no? Sinó investigadors aplicats, força coneguts, que van desvetllar, doncs, quins són els tipus de raonament i els tipus de qüestionament que fem a biologia. Un d'ells és Ernest Mayr, que va viure molts anys i que va fer un article molt bonic a Science l'any 61, que diu que el món de la biologia sembla que sigui uniforme i una teoria unificada, però que hi ha dues àrees molt diferents. Una és la biologia funcional i l'altra és la biologia evolutiva. La pregunta principal que es fan els investigadors de biologia funcional és el com, els mecanismes. I la pregunta principal que es fan els biòlegs evolutius és el per què. En el sentit, o òbviament, en el sentit de com ha arribat fins aquí, evolutivament parlant. De manera que tenim dos tipus de preguntes i dos tipus d'enfocaments. L'altre investigador és un etòleg, un dels pares de l'etologia, que va compartir el Premi Nobel amb dos investigadors més, amb Konrad Lorenz i Albon Frisch, que va estudiar el comportament de les gavines i moltes altres coses, que parla de quatre tipus de causalitat en biologia i d'aquesta manera extén el treball d'Ernest Mayr i acosta el tipus d'argumentació en biologia als quatre nivells aristotèlics, els tipus de causes dels fenòmens. No?
I llavors tenim les causes que anomenem pròximes i les que anomenem últimes. De manera que aquestes responen al com i aquestes responen al per què. Dins de cada una tenim les que conten una història, les que arrelen el fenomen en el temps, que són el desenvolupament o la filogènia, segons que mirem com apareix aquest caràcter o des d'on ve, quin grau de conservadorisme filogenètic té, etc. El mecanisme és el que estudien els biòlegs experimentals i el valor adaptatiu és el sentit que té aquest mecanisme i que explica el fet de que hagi aparegut. Si ara ens posem dins de la societat una mica, us intentaré transmetre la sensació de que els biòlegs evolutius són una minoria de científics, encara que això sé que no estareu d'acord, perquè tots els biòlegs són evolutius. Però això és una fal·làcia, perquè no tots els biòlegs pensen evolutivament. Per què? Perquè la majoria de biòlegs són funcionals. I amb el ser funcional estudien els coms. Per exemple, el gran tema en biologia del com és la interacció entre la cultura i la natura, entre el determinisme biològic i la influència cultural, l'aprenentatge, etc. Amb això s'assemblen els científics socials, he posat científics socials per referir-me a un col·lectiu molt heterogeni. No vull dir res en concret, però vull dir extrabiològic o extraciència natural, i que tracten sobretot de l'home, més que de la societat, de l'ésser humà, no? Això és l'antropologia en general, no? O l'antropologia cultural. Que també podríem dir que són mecanicistes, però es basen en un paradigma molt diferent, que és el de la tabla rasa, blank slate, i del que es coneix per teoria estàndard, que és la teoria a l'ús de l'argumentació correcte avui en dia. Aquests tipus de pensament també funcionen a través del com, és com influencia la cultura a l'ésser humà, i parlo jo d'un how happiness perquè lliga molt bé amb el com que estudien els biòlegs funcionals, perquè són els que aporten el coneixement, la innovació, i permeten ser més il·lustrat. Però els biòlegs evolutius, com que no aporten el com, a vegades entren en conflicte amb les extrapolacions dels científics socials, i això és una història molt llarga i que té ja una sèrie d'etapes i que no convé repetir, diguéssim, no? Bé, per sota dels cercles, el més ampli, he posat els no científics, que serien la societat il·lustrada, que faria ús doncs d'un empiricisme més aviat, d'un aprendre de l'experiència, no? Deduir coses de la vida mentre la vas visquent. Quan ens preguntem sobre el sexe, podem trobar, per tant, molts tipus d'explicacions sobre el que és el sexe. Només imagineu, doncs, per una persona il·lustrada empírica, que no té una teoria sobre el sexe, doncs el sexe és allò que ella viu i veu sobre el sexe. I per un científic social és una cosa que determina doncs, uns certs comportaments culturals, per un científic funcional és una altra cosa i per un científic evolutiu és una altra. No? Per tant, jo em centraré en el significat evolutiu. En el ben entès que el sexe, quan una vegada es descobreix, doncs, té molts usos. Per tant, l'experiència immediata que un pot tenir del sexe a partir de la seva àrea de treball també influeix molt sobre què pot significar per ell. Per exemple, els primers usos del sexe són per aguantar les inclemències del temps. No? Es fusionen dos organismes unicel·lulars, els primers protistes, i formen immediatament una estructura de resistència, que es pot tenir diversos noms, els cistos, els cigòspores, les tricosferes, o cistes, etc. Ja existeixen mascles i femelles, això sempre funciona així, amb un tipus de fusió cel·lular, etc.
tant sexe com a propàgul. També podem trobar l'ús del sexe com a mecanisme de dispersió. Aquí tenim un organisme que viu també en ambients temporals, són els triops, i són els basses, i que tenen un gradient de comportaments en quant al sexe. De manera que a la zona mediterrània hi ha les poblacions bisexuades, que són les més antigues des del punt de vista filogenètic, tenen mascles i femelles per separat i res més, i les poblacions que han anat colonitzant les àrees postglacials durant l'Holocè i els darrers 10.000 anys, són les que han pogut doncs, tenir formes sexuals que els permeten la reproducció d'un individu sol i tenen molta més facilitat de dispersió. Per tant, s'utilitza com a mecanisme de dispersió i trobem un gradient, però això no és el sentit últim del sexe. No? Un altre ús del sexe és com a fenomen social. Per exemple, doncs, el bonobo, el ximpanzé pigmeu, doncs, té un comportament molt menys agressiu que el ximpanzé gran, el pantroglodites, que és molt més dimòrfic sexualment, més agressiu, que, cosa que no té el bonobo, que apaivaga els conflictes amb el sexe. Per tant, també s'utilitza per una espècie social per apaivagar, per exemple, l'agressivitat. Bé, nosaltres, per tant, ara, després d'aquesta introducció, ens centrarem en les preguntes del per què, en les preguntes de la biologia evolutiva, que poden tenir un component filogenètic i un component adaptatiu. Les dues coses són interessants. Quin és, per tant, l'origen i el sentit últim del sexe? Jo el que us desenvoluparé és la idea que es llegeix aquí i allà, que es va consolidant, es va completant amb informació, es va testant o contrastant, que us exposaré ara. I és que d'on partim, és a dir, abans del sexe que hi havia, i jo parlo de que hi havia una cosa que no era sexe, cosa que alguns biòlegs pensen que no, que tot això són formes de sexe, que és la transferència genètica horitzontal. Això és un exemple d'uns rotífers, és a dir, d'uns metazous que són asexuats, aquest en el cas del Deloideus, que hi havia unes basses temporals, i que quan s'assequen, s'assequen i queden secs, i l'ADN es trenca, i quan s'humiteja, l'ADN es recomposa i casualment agafa fragments d'ADN de coses que hi ha per allà, virus, bacteris, altres Deloideus, etc. I té una gran quantitat de barreja de DNA. Jo el que vull plantejar-vos és que el sexe el que fa és aprofitar aquest mecanisme previ i en fa el que se'n diu una acceptació. Una acceptació és una adaptació posterior que se li dona una segona funcionalitat. I llavors aquesta funcionalitat es veu amb la forma que pren finalment el sexe, que és d'un ritual altament especialitzat, que per això titulo la conferència el tango del sexe, que és la recombinació meiòtica. I, curiosament, aquest mecanisme comporta un nivell de ritualització química i genètica molt alt, provoca l'aparició de l'especiació ben feta, no de l'especiació que tot és una espècie, sinó hi ha grups que sí, les espècies són clarament alguna cosa delimitada i altres. Llavors, en aquests casos, coincideix amb la meiosi i la recombinació meiòtica. D'on partim des del punt de vista conceptual? Jo crec que la teoria més consensuada sobre el sexe ve del que podríem dir el model de l'univers sexual, que és el que defensa, per exemple, Lynn Margulis i Dorion Sagan, en aquest llibre, que està de divulgació de la col·lecció Metatemes, que editava l'encantador i savi Jordi Wagensberg, on es defensa que el sexe és una manifestació de la tendència natural a mezclar les coses, a volver-les aleatòries a la pèrdua de la identitat discreta per la tendència dels sistemes materials a derivar hacia estados més probables. És a dir, amb les qüestions d'aquella època, on es fusionaven les teories
de Gutamorowicz, etc., sobre l'entropia de sistemes oberts, el principi de minimització d'entropia, etc., etc., tota aquella època, doncs, i amb la col·laboració de Dorian Sagan, físic, cosmòleg, doncs, es fa una teoria del sexe que podríem anomenar de l'univers sexual. No? Llavors, per exemple, hi ha el concepte d'hipersexe o sexe interespecífic, com per exemple aquí hi ha aquesta fotografia de dos gèneres bacterians que intercanvien parts del genoma sense pertànyer al mateix grup. També anomenem sexe transgènic. Aquí tenim algunes frases aclaridores sobre el model de l'univers sexual. Y es que en algún momento temprano de la historia de la vida, una bacteria usó sus enzimas de reparación para integrar ADN ajeno de una compañera o del agua circundante, había nacido el sexo. Y que es veu com una qüestió natural, degut a la pròpia facilitat de les espècies a intercanviar el material genètic que els hi convé per diversificar les seves respostes fenotípiques davant d'ambients canviants. De manera que, aquesta encara és més bona, el sexo definido como recombinación genética pudiera haber existido antes incluso que la vida misma. ¿Vale? Perquè si partim de segons quines teories d'origen de la vida, doncs si primer hi ha els materials nuclears amb les teories dels hipercicles i tal, doncs és una cosa, o si primer hi ha una altra, els quaserbats i aquelles teories de l'operint de fa molts més anys, doncs és una altra. No? Però podia ser previ a la pròpia origen de la vida. Aquí també hi ha una cosa clau. Desafortunadament, el neodarwinisme acadèmic, que és com una cosa despectiva, no? Neodarwinisme ja sona una mica fascinerós i acadèmic ja fatal. Se ha basado en una idea demasiado restringida del individuo, incluso los animales individuales se unen de manera quasi sexual para producir nuevas clases de individuos, colonias. Per tant, té una idea pansexual, no? Per això dic univers sexual. Nuestra explicación de por qué los individuos sexuales se molestan en buscar parejas de género complementario solo para diluir sus genes es simple. No tiene elección. Jo no entenc molt bé què vol dir aquesta frase, us l'he posat aquí a veure si vosaltres l'enteneu, però no sé què vol dir no tiene elección, si ella per explicar el sexe o les espècies per aparellar-se. Però és la base que també podem corroborar aquesta idea de pansexualitat prèvia fins i tot a la vida, perquè equipara els sexes a la simbiogènesis dels líquens, etc. No? Les típiques associacions simbiòtiques en què es desfan les associacions i queden els actors per separat, doncs es tornen a fusionar i fan cicles, igual que hi ha el cicle haplodiploide amb els organismes sexuals. Bé, aquest és el punt de partida. Ara anem a veure el que diuen els dolents neodarwinistes acadèmics. Un dels més ferotges i martillo d'herejes és el Richard Dawkins, que s'inspira en els treballs d'una sèrie d'autors dels anys 60 i 70, entre els quals hi ha Maynard Smith, que diu que el sexe és un escàndol evolutiu dels eucariotes. I diu que com és que el sexe només ha aparegut amb els eucariotes si aquests trets que conformen la sexualitat estan fets de passos evolutius, com és que no hi ha hagut intents en altres procariotes i diguéssim no hi ha un origen múltiple del sexe. I si mirem l'origen dels eucariotes, aquí tenim les parts terminals o la corona, els grups corona que són les plantes i els animals i els fongs. I aquí tenim els primers procariotes. Llavors, aquí hi ha hagut durant un temps una certa problemàtica en l'arrel de l'eucària, que sabeu que s'interpreta com la simbiosi, la teoria endosimbiòtica de la pròpia Lynn Margulis, modificada més endavant, entre una arquea que acabarà conformant el nucli celular i una alfa proteobactèria que donarà lloc als mitocondris, doncs es planteja si l'associació mitocondrial amb la cèl·lula eucariota és a l'arrel dels eucariotes o no, o succeeix una mica més tard. De manera que tenim una sèrie de gèneres
alguns dels quals són d'ambients anòxics i, per tant, tenen metabolismes fermentatius que, en principi, no tenen mitocondris. No? I, per tant, aquí hi havia com una discussió de en quin moment s'incorpora el mitocondri en l'origen de la seva eucariota. Això, llàstima que no funciona. Llavors funcionava, no? Aquestes cèl·lules, per exemple, Giardia, que és asexual, és paràsita, em va comentar el meu company Narcís Prat, que es troba a totes les depuradores d'aigües residuals, doncs que no tenen mitocondris, però sí tenen els equivalents, que són els hidrogenosomes, que fan un metabolisme en què el protó de l'hidrogen torna a agafar l'electró com a receptor final de la cadena de transport, i els mitosomes, que és el que té la giardia, amb una funció equivalent. I això feia pensar en una heterogeneïtat inicial en l'origen de la cèl·lula eucariota. Aquí posaré algunes diapositives que són tretes dels treballs de Nick Lane, que és un evolutionary biochemist, és un bioquímic evolutiu, un concepte que aquí no existeix encara, i que defensa també amb molta claretat aquest punt de vista. I comenta que després d'uns quants anys s'ha arribat a la conclusió de que tots els eucariotes han tingut mitocondris i que els han perdut en posterioritat. De manera que The Last Eukaryotic Common Ancestor tenia mitocondris i defineix l'origen de l'eucariotisme, d'eucària, la presència d'aquests mitocondris. Si ho col·loquem en el temps, veurem que l'origen de la cèl·lula eucariota es troba després, evidentment, de dos esdeveniments fonamentals. Primer, el naixement de l'origen de la fotosíntesi oxigènica, el que produeix oxigen, fa 2.500 milions d'anys per part de cianobacteris, amb la incorporació del fotosistema 2, que provoca una toxicitat generalitzada al planeta Terra i desencadena el que s'anomena l'holocaust de l'oxigen 200 milions d'anys més tard de l'aparició de les cèl·lules eucariotes, de la fotosíntesi oxigènica. Però tot això són organismes amb transferència genètica horitzontal, diguéssim, no? Presexuals. Quan tenim oxigen i han aparegut els adaptats a la nova toxina, és quan apareix la respiració aeròbica dels bacteris. I més tard és quan apareix, fa 1.500 milions d'anys, els eucariotes i el sexe. Després, ja molt més tard, és quan apareixen els fòssils macroscòpics, fa 750 milions d'anys, que defineixen doncs, les faunes de Diàcara, el Burger Shale, totes aquelles metazous colonials i en formes molt extravagants, com el gènere Lucigenia i moltes coses així, que no s'han pogut interpretar massa bé el seu significat perquè no s'assemblen de res als fílums que hi ha avui dia, no? Són fílums extingits. Fa 750 milions d'anys que defineix el precàmbric. Per tant, tot això és molt més antic. I què passa aquí? No? Com evoluciona? Veiem, des del meu punt de vista, que evoluciona molt ràpid el sexe en el sentit que l'entenem avui dia col·loquialment. I és que les gàmetes sexuals es diferencien molt ràpidament en els primers protistes. De seguida que apareixen doncs, la seqüència dels primers colonials, a partir de, per exemple, el clamidomonas tenim fins al volvox, un sèrie d'organismes molt senzills, sense diferenciació de teixits, en el soma, però que la gàmeta es diferencia ràpidament cap a la anisogàmia, és a dir, aquí comença amb la isogàmia, després la anisogàmia, la gàmeta femenina i masculina estan diferenciades, i l'extrem de l'anisogàmia, que és la oogàmia, apareix l'ou i l'espermatozoide, però ja en unes formes que podríem dir primitives, realment. És a dir, que al cicle del volvox tenim un cicle asexual i un cicle sexual on tenim l'estructura masculina, l'esperma i l'estructura femenina o l'ou.
Clar, a part, apareix el concepte de soma o de part caduca, el que vincula estretament el sexe amb la mort programada. Tot això apareix relativament ràpid. Una altra qüestió que apareix molt ràpid és el nombre, que es fixa molt ràpid, és el nombre de sexes. El nombre de sexes també és una qüestió evolutiva, i per què hi ha dos sexes? Perquè, de fet, no és veritat que hi hagi dos sexes. Ja tenim molts grups que n'hi ha indeterminats, centenars, que no es diuen sexes, es diuen mating types, és a dir, els tipus d'aparellament compatible, genèticament compatibles. Però es van a partir de, per exemple, aquí ja tenim dinoflagel·lats, algues unicel·lulars, cloròfils, etc. Ja tenim la fixació a plantes i animals a dos sexes, excepte alguns fongs. I aquests dos sexes coincideixen amb el fet de portar les gàmetes a l'anisogàmia o oogàmia. De manera que tenim el típic esquema actual de que l'oogàmia extrema és el que caracteritza el sexe evolucionat i que consisteix en mantenir o evitar la barreja de mitocondris. Perquè moltes malalties d'origen metabòlic s'han vist que estan relacionades amb el fenomen conegut per heteroplàsmia, que és la presència de variants genètiques dins d'una cèl·lula i a diferents teixits. Fa molt pocs dies que ha aparegut el PNAS, el Proceedings de l'Acadèmia Nacional de Ciències de Nova York, un article on es descriuen una sèrie de famílies amb heteroplàsmia i amb unes malalties associades. Aquest tema està bastant polèmic perquè ja s'havia descrit amb anterioritat, però s'havien falsat o negat la rellevància d'aquests treballs perquè no s'havien replicat a laboratoris independents i se'ls havia acusat de contaminacions metodològiques. Però ens fixem en que si l'eucariota depèn de la presència de mitocondris i l'evolució del sexe que comença amb la cèl·lula eucariota va molt ràpidament a la producció de l'òvul, en el fons el que estem veient és que el sexe el que fa és fomentar l'homoplàsmia o la uniformitat mitocondrial. Això no només passa amb els animals, sinó que passa amb les plantes. Aquí estem parlant de qüestions molt generals. El gra de polen fa el mateix, fa un tub pol·línic i envia els dos nuclis cap al fons de l'ovari per fecundar l'òvul de la planta, que és la que portarà els mitocondris i els cloroplastos per l'embrió, a fabricar després la llavor dins de l'endosperma. Si mirem els organismes unicel·lulars, els procariotes més primitius, que són isogàmics, és molt interessant veure com destrueixen els orgànuls d'un dels dos citoplasmes quan es fusionen per intercanvi del propi sexe d'aquests procariotes, em sembla molt ciliats, doncs hi ha una descomposició o destrucció dels orgànuls d'un dels dos components de la fusió citoplasmàtica. O bé, només es passen als nuclis directament, com seria doncs, com els anomenem sexe transgènic. La qüestió de com, per què és necessari o per què l'objectiu del sexe sembla ser que consisteix en preservar la uniformitat homoplàsmia dels mitocondris, jo el puc entendre molt fàcilment si tenim en compte la qüestió més bàsica de l'evolució. I és que l'evolució es dispara, és una cosa que succeeix de forma automàtica quan hi ha variància genètica. I llavors, clar, si hi ha variància genètica, hi ha evolució per fitness, és a dir, per capacitat reproductora. Llavors, dins d'una cèl·lula, la heteroplàsmia el que fa és activar l'evolució dels mitocondris, premitocondris, diguéssim, més actius reproductivament i, per tant, com que sempre hi ha un trade-off o un compromís entre la funció metabòlica i la funció reproductiva, doncs o ens reproduïm o produïm ATPs. No?
Llavors, la cèl·lula, si la cèl·lula, doncs, el centre de control està en Jordi, no em creu, però ja li, ara no el deixaré parlar fins al final. La cèl·lula té el centre de control en el genoma nuclear, doncs li interessa molt bloquejar la variabilitat genètica de les mitocondries. A part que avui en dia, diguéssim, s'han d'entendre molt, perquè en la cadena de transport d'electrons hi ha participació de les dos components genètics a la producció dels diferents citocroms, etc. Aquí podeu veure com és la divisió mitocondrial, perquè si us pensàveu que els mitocondris eren com una subpoblació de cel·luletes procariotes que es dividien per allà dintre, el tuntun, estan superregulades i estan, no es poden dividir ni molt menys pel seu compte, perquè ja no tenen l'equipament genètic, però a més estan controlades per una estructura o un anell exterior, que seria això molt dens al microscopi electrònic, que el que fa és estrangular la divisió mitocondrial per produir dos nous mitocondris. Aquest és un esquema, és a dir, està totalment, doncs, diguéssim, en mans del reticle endoplasmàtic, que és aquesta estructura on aquí es generen una sèrie de proteïnes que fan la mecànica del trencament de la doble membrana mitocondrial. Aquí tenim un esquema amb una sèrie de conceptes que no hi entraré, són els anells exteriors que fan, doncs, trencar, una vegada el material genètic s'ha dividit dins del mitocondri, doncs el fan trencar. Doncs bé, quin és el sentit últim del sexe? Si ajuntem tot això, aquesta diapositiva al Felip li agrada molt, si ajuntem tot això, ens trobem que l'oxigen que produeixen per primera vegada els fotosistemes de les cianobacteris generen una oportunitat evolutiva, que és una gran capacitat bioenergètica en el planeta Terra, perquè tenim molts materials reduïts de tota la història prèvia de la Terra i ara tenim oxigen, en el qual es genera un potencial redox enorme que només saben utilitzar els procariotes, els proteobacteris, i que per tant la cèl·lula eucariota està molt interessada en que li proporcioni aquest servei ecosistèmic, parla de béns i serveis ecosistèmics, i se'n pugui aprofitar. Aquí poso una fotografia de la diferència d'ATPs que es resulta de la glucòlisi anaeròbica, que se li diu ara anaeròbica, perquè bé, com que està només en el lloc quan no hi ha prou oxigen, però que era universal aquest tipus de bioenergètica, doncs és 19 vegades menor el seu potencial per la poca capacitat redox que hi ha entre la part, diguéssim, més reduïda fins a la part final del sistema d'aprofitament d'aquest poder reductor. No? Per tant, el mitocondri, des del punt de vista de l'ecologia, és molt fàcilment el producte d'una interacció ecològica que és l'explotació entre dos organismes de l'ecosistema. No? Això és un concepte que es deu a Karl Marx, vale? El concepte d'explotació, però que consisteix, l'explotació consisteix en aprofitar la plusvàlua que genera una innovació, una màquina nova, que és operada per un treballador, que se li diu obrer o proletari, i que l'excedent de les vendes o del profit que se'n pot treure d'aquesta producció és més alt que el cost de mantenir el treballador. I per tant, aquesta plusvàlua és el que fa que el capitalista, i qui s'inventa el capitalisme. Podríem dir que la seva eucariota és l'invent del capitalisme. Si això us fa gràcia, a mi també me'n faria. Però resulta que quan un estudia a fons les interaccions ecològiques mutualístiques, que és dins on s'ha d'entendre la interacció endosimbiòtica de la cèl·lula eucariota, trobem que el mutualisme és un concepte clau i és un concepte que està desplaçant a conceptes en conflicte com poden ser entre competència i cooperació. Vale? Què estan fent aquests dos organismes? Competint o cooperant? I això és un tema molt llarg, vull dir que té ja molta tradició d'entrar en polèmiques,
perquè la competència és la base de la teoria darwiniana i la cooperació és la base de les teories socials. I llavors la importància d'un i altre interessen a molta més gent que els propis experts en la biologia. No? Però des del punt de vista propi de la biologia, el mutualisme s'interpreta com una explotació recíproca. És a dir, el concepte d'explotació no és agafat tal qual de Darwin, sinó que és la conseqüència d'interpretar les dinàmiques coevolutives de dues espècies mutualistes, que abans, de forma naïf, s'explicaven en els llibres de text com enllaços feliços o matrimonis feliços entre dos organismes, i avui en dia es veuen com interaccions d'explotació mútua, però que s'anomenen mutualismes. Perquè això seria bastant llarg i no convé ara extendre-ho aquí, però tots aquests temes de les interaccions, com que són interaccions igual que les interaccions socials i econòmiques, avui hi ha una xerrada aquí al costat que fan servir aquest mateix concepte en paral·lel, la teoria de jocs ens ensenya que els equilibris estables de les interaccions són molt pocs, és a dir, que no hi ha moltes possibilitats de trobar una dinàmica d'interacció ecològica que porti a l'estabilitat. En el sentit de que va, tothom és feliç allà col·laborant, això no existeix. Això és el que se'ns ha fet creure i encara s'explica totes les assignatures que no passen per mi, que són les altres. És que és així encara, no? És a dir, la simbió, ningú es planteja que això no existeix. És a dir, ningú fa res per res. Ningú, absolutament ningú, sinó que es fa per un equilibri d'interessos. No? És a dir, la regla és rebre el màxim donant el mínim, això és el fitness. Fitness darwiniana és això, no? Treure el màxim profit amb el mínim cost. I amb una interacció és què puc treure de tu donant-te el mínim que necessites. I això és explotació. La teoria de jocs porta amb un equilibri que s'anomena l'equilibri de Nash, que és el John Nash, que hi ha una pel·lícula molt bonica sobre la mente meravellosa, que són les prediccions del game theory, o la teoria de les interaccions de jugadors racionals. Un jugador és racional quan segueix el seu màxim interès o benefici. Com a producte de la interacció mutualista, podríem dir que guanyen els nuclis o guanyen les arquees i produeix el que en el marxisme era l'alienació del proletariat, és a dir, que només viu per treballar. Com diu aquest senyor, les mitocòndries retenen només els gens que necessiten per controlar la respiració, és a dir, la seva vida és la d'una fàbrica o d'una colònia tèxtil en miniatura. Gràcies a això, l'ADN mitocondrial s'utilitza per escriure la història de les espècies, la filogènia de les espècies, degut a la seva baixa recombinació. És a dir, el que pretén la cèl·lula eucariota és evitar la transferència genètica horitzontal entre mitocondris, els impedeix que s'intercanviïn fragments del seu ADN, i tot i que els mitocondris tenen una elevadíssima taxa de mutació. I per tant, la recombinació és la sortida, igual que ho és el sistema immunològic, per fer front a les taxes de mutació dels mitocondris. Però aquestes mutacions segueixen el que se'n diu la carraca de Miller o el trinquet de Miller, i són acumulatives, no es recombinen, i per tant es poden reconstruir històricament, perquè són seqüencials en el temps. I això permet el rellotge molecular, donada una certa taxa de mutació, i la reconstrucció, per exemple, dels fluxos de la humanitat des del bressol d'Àfrica. Per tant, aquesta és per il·lustrar que el sexe evita exitosament la recombinació mitocondrial. El resum, per tant, sobre l'evolució del sexe és que el sexe s'ha instituït, és una institució, és a dir, és un ritual que passa dins del nucli, o després el nucli es trenca, però que és independent de la fusió citoplasmàtica, és a dir, substitueix la transferència genètica horitzontal per una cosa privada, purament genètica, no citoplasmàtica, i després hi ha l'intercanvi de les gàmetes. Però primer hi ha la recombinació i a part, no? És a dir, és una separació de funcions que
D'aquesta manera es fa front al control de l'heteroplàsmia o al control de les mutacions que pugui haver en els mitocondris. Després veurem més detalls d'aquesta idea. Aquí hi són. Aquí teniu una sèrie de punts que no vull desenvolupar, que els he tret dels treballs del Nick Lane, que és un altre autor que he descobert que defensa amb molta més profunditat aquestes històries en els llibres de divulgació, i que són molt interessants. Per exemple, els mitocondris formen xarxes de comunicació entre ells, l'apoptosi és governada pels mitocondris, anem una mica més ràpid. El més interessant, per exemple, és que les fusions isogamètiques dels primers procariotes van seguides d'un atac ferotge entre orgànols, com us havia comentat. Per exemple, en clamidomones, en lloc d'una destrucció dels orgànols, el que hi ha és que s'envien enzims que digereixen el DNA intraorganular i, per tant, deixen els orgànols com a càpsides buides i sense funció. Però ja existeix tota una cursa armamentística de base genètica per evitar la barreja d'ADN dels organels, en particular dels mitocondris. No? Clar, els mitocondris responen de diverses maneres. Són la causa de l'envelliment, són la causa de moltes malalties degut als radicals lliures, tot i que sembla ser, segons aquests resums, que aquests radicals lliures no són tan importants en determinar la longevitat de les diferents espècies, i que tota la història que hem viscut els darrers 20 anys dels antioxidants no n'hi ha per tant, perquè el sistema té els seus propis antioxidants i no s'ha demostrat el seu efecte, tot i el negoci multimilionari dels antioxidants, etc. Els mitocondris tenen interessos que se'n diuen egoistes, segons el concepte de Richard Dawkins, del gen egoista, i poden tenir èxit fomentant la transmissió via femelles. Per tant, no? Com que només es transmeten per l'òvul, l'efecte dels mitocondris es veu, per exemple, amb la deriva meiòtica, que és un mecanisme que es carrega l'equitat del 50% en la gametogènesi dels cromosomes, com es diuen, els autosòmics i els altres, no? Exactament. I llavors doncs, aquest 50% es trenca per l'efecte de mecanismes poc coneguts que s'anomenen deriva meiòtica, que poden estar en el nucli però poden tenir determinismes en els mitocondris. I un dels subproductes és la ginodioèsia, la presència de espècies de plantes que o bé són hermafrodites com tocaria o bé són només femelles perquè hi ha un control de la producció de l'òrgan masculí, del pol·len, perquè doncs, el mitocondri té interès de passar ell en la descendència i per tant no pot passar com a pol·len perquè el mitocondri no passa i passa per òvul. Per tant, li interessa feminitzar les espècies. Això és el que dic que s'ha trobat aquesta línia de diferents famílies, crec que és a la Xina, de heteroplàsmia degut a la incorporació de mitocondris de l'espermatozoide, però que normalment, si hi ha introducció d'aquests mitocondris, es destrueixen perquè estan marcats molecularment. Etcètera, no? I doncs, igualment, com que hi ha mutacions dins del soma, és a dir, durant la vida de l'organisme, en els mitocondris, doncs és de suposar que hi hagi una producció d'heteroplàsmia natural i que, per tant, hi hagi un mecanisme de selecció del millor genoma mitocondrial en funció del nou genoma nuclear quan se fusiona el cigot amb la incorporació del genoma patern i llavors cal un desenvolupament embrionari on ràpidament es comença a produir la línia que produirà els oòcits i aquests oòcits passen de 7 milions de cèl·lules fins a 300.000, que podria ser ja la hipòtesi que aquí dins hi hagués un mecanisme de selecció natural de la millor compatibilitat entre el millor genoma mitocondrial amb el nou genoma nuclear, no? Per facilitar el bon funcionament de la cadena de transport d'electrons. Per tant, en resum,
el que proposo és que el sexe és una acceptació de la transferència genètica horitzontal, és a dir, la incorporació d'una nova funció que no és la que s'anomena del bed hedging. El bed hedging és l'estratègia per fer front als canvis imprevisibles de l'ambient, els canvis estocàstics, que sí que els podríem interpretar doncs, amb la fusió d'ADN de diferent procedència, del que és això que hem dit abans de l'hipersexe, no? Incorporar gens de per aquí i per allà, però que amb la meiosi ja es veu que són nastis de monastis, que això és una cosa molt estructurada, molt pròpia de l'espècie, precisament les espècies apareixen gràcies a això, i això va en un altre sentit. No? El símil és amb la, per exemple, el de lo que és una acceptació és amb les plomes. Les plomes apareixen en alguns dinosaures per la termorregulació i després s'utilitzen en el vol amb un grup de dinosaures que s'anomenen ocells. Aquí tenim que l'origen de les plomes i del vol és molt més gradual fins i tot que l'origen del sexe meiòtic. Aquí la mateixa Margulis estableix una sèrie de puntuacions, una sèrie d'estadis discrets amb l'origen del sexe contemporani a partir del sexe dels procariotes i del sexe universal dels protistes i del sexe universal dels procariotes. I estableix una sèrie d'etapes que l'anomena aquí, per exemple, el sexe meiòtic. En canvi, aquí l'anomena hipersexe. Quines són les conseqüències de que el sexe sigui un instrument d'explotació? En primer lloc, que és el pecat original. El pecat original és l'anisogàmia. Sense anisogàmia no hi hauria problemes. Entre sexes, vull dir. L'anisogàmia consisteix, a la fi, en un dualisme parental, l'existència molt diferenciada d'un mascle i una femella, que procedeix de l'explotació, de la necessitat de control de la cadena de producció bioenergètica que s'origina en el mutualisme endocel·lular dels eucariotes. I aquesta asimetria asexual en la quantitat de cura parental que és necessària per mantenir l'homoplàsmia mitocondrial genera diferents tipus de qüestions biològiques i també de problemes mèdics i socials. Si aquesta hipòtesi és certa, es podia predir primer l'existència, que podíem anomenar d'un concepte molt heterodox, que sí que podeu riure així a pit trencat, que és d'ecologia celular. És a dir, dins la cèl·lula, abans de que s'instituís la cèl·lula eucariota amb tot el control nuclear, no va passar de cop. Hi hauria d'haver un mecanisme per arribar allà i això és una etapa que de la qual s'hauria d'encarregar una visió més d'interacció entre organismes, que això s'anomena ecologia. No és que sigui jo defensat d'un res especial, perquè això és ecologia. No? En segon lloc, dins de la cèl·lula eucariota hi hauria d'haver un sistema de senyalització celular entre organels i nucli que justifiquessin la història evolutiva d'aquesta explotació mutualista. I el mateix Nick Lane parla de que els radicals lliures que es produeixen en menor quantitat en els ocells que en els mamífers, per exemple, cosa que justifica que els ocells visquin el doble d'anys que els mamífers, són senyals, precisament, que activen la transcripció nuclear per la producció de més mitocondris o que sigui. Això els experts aquí en sabeu molt més. No cal que... Podem comentar, però això són apunts, diguéssim, que són prediccions, que hi té que haver un sistema de comunicació químic basat en l'engany, ¿vale? Perquè l'engany és la vida, com és un joc de pòquer, aquí es tracta d'enganyar, que és la manera de treure el màxim rendiment amb el donar el mínim, no? Llavors l'engany és químic inicialment, no? Després acaba sent un engany semàntic al cap amb la història de les espècies. I la simetria parental doncs, portarà el que s'anomenen els conflictes Parent-Offspring Conflict Theory, que es basen en l'imprinting genètic
els diferents al·lels d'un mateix locus. Per tant, com a conseqüència, podien dir, el sexe és molt important. Això ja ho va entreveure Freud, però per raons equivocades. És molt més important encara. Perquè és el sistema de control o l'arma de poder sobre el capital productiu. Això sí que ho va veure Oscar Wilde, que va dir que tot en la vida és sexe, menys el sexe. El sexe és poder. I aquesta és la idea, no? El sexe no és sexe, és el sistema de control, el sistema de poder, és l'invent del capitalisme. Ens podíem preguntar, d'ençà que els filòsofs es fan aquestes preguntes, nosaltres també les podíem fer, si vivim en el millor de tots els mons possibles, en el sentit del producte que és el sexe, aquesta diferenciació sexual. No? Llavors, els biòlegs evolutius han fet ús de, sobretot, els més heterodoxes, que són Stephen Jay Gould i Rick Lewontin, que ja un és mort i l'altre és jubilat, però han donat molta guerra, però és que eren els únics marxistes dels Estats Units que feien biologia evolutiva, que parlen de Pangloss, que és un personatge de Càndid, de Voltaire, que té un pessimisme panglossià. És a dir, que sí, diu, les coses no em van gaire bé, però em van el menys pitjor del possible. És a dir, estem en el millor dels mons perquè em va tan malament com mínimament em va. No, em podria anar molt pitjor amb altres circumstàncies. Quines són aquestes altres circumstàncies des del punt de vista del sexe? La primera és l'hermafroditisme, és a dir, tenim mons paral·lels en les espècies que són els hermafrodites. És a dir, si tot això és un problema de la segregació d'un òvul i d'un espermatozoide, però jo no he parlat del gènere, he parlat del sexe. Una altra cosa és l'individu somàtic, el fenotip pot tenir dos sexes. Això s'anomenen hermafrodites. No? Llavors, amb els hermafrodites, si tots fossin hermafrodites, com els procariotes inicials, com els bulbos, com els mol·luscs, les planàries, i els humans fossin hermafrodites, què passaria? Doncs que serien molt semblants, els dos gèneres, però si no hi hauria dos gèneres. No? Però què passa? No només passa amb les planàries aquestes australianes, sinó que s'està veient que passen totes les hermafrodites, amb els caragols de jardí també, que ningú vol fer de femella. I hi ha el fenomen descrit que s'anomena l'esgrima de penis, que són amb els dos hemipenis, quan es troben dues planàries es barallen amb els penis, es fan esgrima, perquè ningú vol ser inoculada dins la seva cavitat celomàtica amb l'esperma de l'altre. Llavors, el qui guanya és el mascle, per definició, i el qui perd és el femení. Perquè és el que està inseminada, el que perd, i això s'anomena femella. Per tant, no aniríem bé, tampoc. Per tant, no sé si estem en el millor dels mons possibles. Per tant, tenim sexes separats. Però els sexes separats són molt conflictius. En primer lloc, els mascles sobren. Marques s'obren perquè n'hi ha un 50%. N'hi ha un 50% perquè, no perquè el determinisme del sexe sigui cromosòmic, sinó que s'ha fet cromosòmic perquè el 50% és la solució evolutivament estable, que és molt diferent. Això ho tindríem que enraonar i matisar, però el Fischer ja va demostrar que l'única sex ratio en néixer que és estable davant d'invasions alternatius és el 50%, perquè el que faci un biaix sortirà perdent. Llavors, aquest 50% el tret de sortida en el naixement es topa amb una infinitat de problemes per part del mascle, perquè com és el sexe ràpid i barat, és sobrant. I com que és sobrant, allà s'hi afegeix una cosa que se'n diu la selecció sexual, que és una font de mortalitat. I fa que la gent, l'interventor, l'executor d'aquesta nova forma de mortalitat sigui la femella. Això són les teories sobre el female choice theory, que és la femella que es mostra choicy, que vol escollir el millor mascle per una sèrie de patrons que emergeixen de forma espontània, sense cap sentit adaptatiu. Solucions per evitar, diguéssim, la selecció sexual són poques, però, per exemple, la selecció intersexual és més, apaivaga més la selecció sexual que la intersexual. La intersexual és el combat entre mascles per
obtenir harems de femelles i per tant és molt més severa, hi ha molta més mortalitat i les dues corbes de supervivència són molt diferents. Però si el mascle es tracta de fer atractiu a la femella en lloc de ser combatiu amb altres mascles, llavors esdevé la possibilitat de la monogàmia, que seria doncs, la solució més democràtica des del punt de vista del sexe. I això amb els humans sembla que passa bastant aviat en comparació amb els antropoides. Això seria la importància de les gònades dels quatre antropoides en el que en les més en relació a la mida estàndard de la femella. El ximpancé, els testicles són més importants i en l'humà és el penis. A la interpretació de la mida del penis no hi entraré perquè és bastant encara polèmica, perquè un penis gran també vol dir una vagina gran i com que el nadó té que passar per una vagina, doncs la mida del cap i la mida del penis també tenen que veure. No? Per tant, és un tema que no, la mecànica evolutiva no és massa... però sí que la mida dels testicles són proporcionals a l'impacte que té la selecció sexual en les espècies promíscues i es pot demostrar biològicament perquè la velocitat de natació dels espermatozoides està correlacionada amb l'estil reproductor. De manera que les espècies poligàmiques, que són les que han solucionat el conflicte entre mascles abans de l'aparellament, perquè primer van els mascles, els quants marxen al mort i el que es queda no té conflicte aparent, perquè després amb els fingerprinting s'ha vist que les femelles sí que fan algunes escapades de l'harem, però el mascle, diguéssim, que ja no té problema evolutiu i llavors té un esperma lent en el goril·la. I uns testicles petits i un penis petit. En canvi, en els promiscus, com els ximpancés, tenim les velocitats màximes. Això és degut a que... Què passa? Per què hi ha aquestes diferents? Per què hi ha aquestes diferents solucions, per exemple, entre la promiscuïtat i la monogàmia? No? Aquí tenim una cosa molt interessant, i és que a la filogènia de la família dels gupis, dels peixos d'aquari, resulta que és una família que bàsicament que té placentes o pseudoplacentes, si no es pot parlar pròpiament de placenta, però sí de placentes funcionals, en el qual els ous tenen contacte amb la cavitat materna i reben una part nutritiva més enllà de la pròpia de dins l'ou. Resulta que els peixos o les línies filètiques dels gupis, que és un resum d'una filogènia molt més àmplia, just per il·lustrar, les que són placentàries tenen mascles poc acolorits. I els que han perdut la placenta i s'han tornat el que se'n diu lecitotròfics, és a dir, que l'alevin només és producte de la metabolització de l'ou, amb la qual cosa això no cal demostrar-ho, simplement el pes de l'alevi respecte al pes de l'ou és més petit en els lecitotròfics i és més gran en els placentaris perquè han rebut un suplement matern. No? En aquests casos que han perdut la placenta esdevenen els mascles de documental, diguéssim, no? Els mascles acolorits, bonics, agressius, que volen fer atractius per la femella perquè seran els que seran acceptats per la femella en monogàmia. De manera que la manca de placentes produeix la selecció sexual clàssica, selecció per l'aparellament, i la presència de placentes provoca l'apaivagament de la selecció sexual clàssica perquè la femella és poliàndrica, és a dir, és promíscua. I és promíscua perquè amb el règim placentari apareix un problema i és la interfase o interconnexió, igual que amb els mitocondris i el nucli, entre el genoma de l'embrió i el genoma matern. I aquí apareixen més problemes evolutius sota aquesta teoria deguda a Robert Rivers, que és un dels pares de la psicologia evolutiva, perquè té moltes implicacions en humans. No? Aquesta promiscuïtat de la femella per tal de facilitar
complementarietat genòmica entre els gens paterns i els materns, mentre s'esdevé l'embriogènesi placentària, de manera que allà encara que s'expressin gens paterns i els gens de la mare per la cura parental, hi hagi una compatibilitat que porti la viabilitat del cigot fins al naixement, aquesta cursa per la complementarietat i compatibilitat genètica s'expressa amb el que es coneix com a competència espermàtica, que és una forma de selecció sexual oculta que passa dins de la cavitat reproductora o vagina de la femella, en la qual la femella es torna promíscua i incentiva la competència a nivell gamètic dels espermatozoides. Llavors, les solucions per triomfar en la cursa per la fecundació són diverses. Un d'ells molt divertit és amb els ratolins, que els espermatozoides tenen forma de ganxo i llavors s'enganxen entre ells i funcionen com a motors fora borda en paral·lel, com una barcassa d'un narcotraficant, que per evitar la policia doncs, tenen un supermotor. Però si us hi fixeu, la història de les angiospermes és molt semblant, és a dir, la història de les plantes en flor consisteix en passar de l'anemofília pel vent a l'entomofília, cosa que fa reunir pol·len de diferents procedències genètiques, i a la història de les famílies botàniques consisteix en la fusió de carpels, que és a dir, fer passar el pol·len per la complementarietat genètica és la història de les angiospermes. El tema de la promiscuïtat de la femella és molt gravós per al mascle i genera el que s'anomena el conflicte per la paternitat. O sigui, el problema fonamental evolutiu de tot mascle és la certesa de paternitat. La certesa de paternitat és més gran com més separació hi ha entre l'aparellament i la fecundació. Hi ha una fase entremig on la femella pot intervenir aparellant-se amb altres mascles, fent creure al mascle titular que no s'aparella, però generant competència espermàtica per la compatibilitat genètica. Per exemple, un dels esquemes que són més graciosos en els llibres de psicologia evolutiva és que els dubtes de la paternitat expliquen la diferent proporció en què els nets estan amb els avis. Perquè l'avi patern té la mínima certesa, no de paternitat, sinó de ser l'avi d'aquell net, i la mare, l'àvia materna, té la màxima seguretat. Llavors això explica que les àvies maternes s'encarreguin molt més dels nets que els avis paterns que no s'encarreguen gota, diguéssim. No? Bé, això porta també a la violència de gènere. O sigui, la incertesa de paternitat es mostra molt virulenta en el món animal, per exemple, en forma d'armadura genital, amb la qual la genitàlia dels mascles poden desgarrar literalment la genitàlia de la femella després de l'aparellament per evitar posteriors còpules i assegurar la fecundació. Aquí he posat la pel·lícula Te doy mis ojos al costat perquè vull posar unes analogies que després comentaré. No? Llavors hi ha altres estratègies per assegurar-se la fidelitat de la femella de manera forçada, que són els taps vaginals, això ho fan molt bé els himenòpters, que saben fer paper i taps de ceràmica, el segrest, que saben fer molt bé els insectes barrinadors de les escorces dels arbres, la neteja vaginal, que ho fan molt bé els taurons i les libèl·lules, amb un dels hemipenis fan una neteja vaginal abans de la còpula, i el canibalisme de mascle, que és en el sentit totalment oposat, que és que el mascle s'ofereix a la femella que sigui menjat per, mentrestant, seguir copulant o evitar que tingui interessos amb altres mascles. Això ho fan normalment espècies que es reprodueixen un sol cop i el fet de donar la seva vida no té gaire transcendència, perquè ja s'han reproduït. Clar, això porta a la cuckoldry, que és la incertesa de paternitat en els mascles que tenen fecundació interna, que és molt més gran que en els mascles de fecundació externa,
com els peixos, perquè els peixos veuen que estan fecundant aquella posta d'ous, ells la fecunden i s'ho veuen, no? Però un mamífer, un ocell, no veu el fet de la fecundació, només veu el fet de la còpula. I aquest interval entre la còpula i la fecundació genera evolutivament la incertesa de paternitat i és el motiu profund de la violència de gènere entre, per part de mascle en les parelles. No? Això es pot veure en quant als assajos que s'han fet sobre els orígens de la gelosia en humans, que té un gran dimorfisme sexual. La gelosia de mascle de l'home és per infidelitat sexual i la gelosia de dona és per infidelitat emocional, que té molt de sentit biològic perquè la infidelitat sexual és per evitar la incertesa de paternitat i l'emocional és per evitar la incertesa en la inversió parental, amb la seguretat de la cria dels fills. No? Després té altres components mèdics que són de significat, ara riuen les meves alumnes perquè posen les mateixes diapos, són de significat evolutiu però que no tenen interpretació mèdica que se sàpiga, que són els trastorns de l'embaràs coneguts per preeclàmpsia, que és bastant freqüent, i la diabetis estacional i l'anèmia estacional, que són alteracions dels nivells en sucre i ferro en sang de la mare, que són induïts per gens de l'embrió per augmentar l'increment de pes i la taxa de creixement embrionari que porten aquests tipus de trastorns. Evidentment, la mare, si estigués optimitzada evolutivament, no tindria aquest problema durant l'embaràs i aquests trastorns que la ciència mecanicista cartesiana experimental considera trastorns, és a dir, considera mancances en el refinament del procés biològic, no són tals, sinó que són expressió de conflictes entre genomes en espècies placentàries. Un altre dels fenòmens que ara s'està veient és el del microquimerisme, que és la presència de cèl·lules fetals en el cos de la mare i de cèl·lules de la mare en el cos dels nens, fins i tot entre germans no de la mateixa ventrada, que poden transmetre's via materna d'una a l'altra i que són fonts, diguéssim, com d'heteroplàsmia, per dir-ho d'alguna manera, que generen bastantes possibilitats de que siguin l'etiologia de malalties complicades. Per tant, doncs, tots aquests temes porten a el que s'anomena la medicina evolutiva o darwiniana, que és la interpretació dels perquès dels trastorns. I, finalment, hi hauria tot un altre seguit de qüestions, com seria l'origen de l'expressió artística en humans, que està bastant desenvolupat per diferents autors, per exemple aquest de l'Instinto de l'Arte, que tots estan relacionats amb el mecanisme aquest de l'aparellament, la no compartir els mitocondris i evitar la incertesa de paternitat. I això és tot, gràcies. Si voleu comentar, no sé. Us recomano el llibre d'aquest de Nick Lane que jo he descobert fa res, 15 dies. Aquesta xerrada la tinc ja fa un any, però m'ha sorprès molt la completa coherència del bioquímic, no? Que es diu sexe, mitocondris i suïcidi. Sex, power and suicide. Un llibret d'aquests menut de 6 o 7 euros. Porta una pregunta. Quin sentit té la menopàusia? Ui, molt interessant. Aviam, la menopàusia. Ho has explicat? Sí.
La menopàusia sí que té sentit, té sentit. El primer que hem de pensar és que la fitness darwiniana no s'acaba en l'individu, sinó que s'acaba com és a nivell genètic, del gen, no, de l'individu no es transmet, no? El genotip és caduc, es desapareix cada vegada, no es repeteix el genotip. El que es repeteixen són les combinacions de gens. Com que l'evolució és a nivell dels gens, tu pots tenir un comportament aparentment altruista mentre el teu gen per l'altruisme passi a la descendència. I això implica que tu pots prolongar la teva vida en forma de menopàusia si això serveix a la teva filla a tenir més nets teus dels que tindria sense la teva assistència. Això ajuda a prolongar la longevitat no més enllà del moment en què la teva filla es torna menopàusica, perquè llavors tu has de morir, perquè si no, no hi ha força selectiva per prolongar aquesta longevitat. Llavors hi ha una certa força coincidència entre l'època de reproducció, l'època de la menopàusia i l'època de la mort, que són 80, 40 i pico, 20 i pico, 30. No? Llavors aquí l'home segurament hereda, té la xamba d'heredar per la barreja de la recombinació, la longevitat de la dona, però sempre hi ha 6 anys de diferència, cada vegada més accentuats encara en les societats occidentals. De manera que, per exemple, al Japó o a Sardenya o aquí a Espanya en general també, els 80 serien, doncs, no sé ara exactament com està, però entre 80 i 86, per exemple, no? Home i dona, la longevitat màxima. Una altra espècie que té menopàusia són les orques i s'ha demostrat també experimentalment que la desaparició de les femelles velles redueix l'esperança de vida dels mascles, fills. És a dir, que tot això té a veure, això és el que s'anomena la teoria de l'àvia en antropologia, té molt a veure amb els primers estadis del desenvolupament de l'infant. Com sabeu, doncs, els antropòlegs estudien la durada d'aquests estadis amb el moment de l'erupció dentària, i per tant s'estableixen, doncs, les fases de lactància, infància, joventut, adolescència, etc. I aquestes fases en la història de l'home, doncs, coincideixen en què es prolonga l'etapa prereproductora, però s'escurça molt la lactància. La lactància, que pot ser molt llarga en els ximpancers, per exemple, de 5 anys, s'escurça molt amb la femella humana. L'aparició de les dents de llet, tot això és bastant primerenca en relació als australopitecs, per exemple. I en canvi, els molars apareixen molt tard. No? Llavors, l'època coneguda per infància que hi ha entre el final de la lactància i l'inici dels molars que justifiquen o donen entrada a la independència alimentària és un període que necessita assistència que no és materna perquè no és lactant. I aquesta falta o eliminació del període lactant promou l'ovulació i la nova reproducció de la femella humana jove si posa en mans de l'àvia l'infant, cosa que no passaria si ho tingués que carregar durant els 7 anys de vida. No? Per tant, la menopàusia té que veure amb la durada de la lactància. Bueno, en aquest mateix sentit, no sé si podries dir alguna cosa, però la pregunta, com a biòleg evolutiu, el per què de la menstruació, ja que parlàvem de menopausa. No sé si pots dir alguna cosa. Per què de la menstruació? No ho sé, no he sentit. El cicle menstrual de la femella humana és molt particular. Primer, que és molt freqüent, i després que és ocult. L'ocultació de l'època fèrtil, és a dir, del període d'ovulació,
S'interpreta com un mecanisme de fidelització de l'home. Perquè si la dona entrés en cel, diguéssim, com les gates, els homes només estarien interessats 3 o 4 dies amb elles, el qual no garantirien la permanència que necessita la cria de l'ésser humà jove, no petit. Llavors, l'ovulació oculta està molt relacionada amb això, l'alta freqüència d'ovulació també, perquè llavors no hi ha un període reproductor, per tant, l'home no sap mai quin és el moment de fecundar la dona i, per tant, entra en una relació monogàmica més estable, que després és suportada per elements culturals, evidentment, etc. No? Però biològicament, doncs, hi ha moltes diferències en aquest sentit respecte als primats més propers. Molt maca la xerrada. Una cosa, has comentat que l'anisogàmia, o més concretament l'oogàmia, afavoreix o evita l'heteroplàsmia mitocondrial? Has comentat que l'oòcit té moltes mitocòndries i l'esperma poques, molt pocs, un centenar o no, així. Un centenar a l'esperma i 100.000 o no sé quants has dit l'oòcit. Llavors això és una gran heteroplàsmia mitocondrial, si un té 100 i l'altre té 100.000. Llavors l'oogàmia hauria d'afavorir i no evitar, no? L'heteroplàsmia és dins d'una cèl·lula. És, hi ha diversitat genètica dins d'una cèl·lula, intracitoplasmàtica. Llavors s'ha d'evitar la incorporació de mitocondris masculins i queden fora, o si entren són destruïts perquè porten el senyal de la ubiquitina aquesta. Tot això va fer els antropòlegs molt feliços perquè podien creure exactament amb el rellotge molecular i en datar l'origen de l'home i els denisovars i tota aquesta història, però clar, ara surten casos de recombinació genètica en mitocondris que encara no s'han demostrat en la línia germinal, però sí que s'han demostrat en els teixits somàtics, com el múscul. No? És una recombinació genètica dintre dels mitocondris d'una cèl·lula. Sí. Bueno, però és que el cromosoma mitocondrial està replicat dins d'un mitocondri i dins d'ell també hi ha recombinació per evitar la carraca de Miller, per facilitar en cert grau la funció respiratòria. En principi no, és un paradigma ja avui en dia això, no? Però clar, aquí estan els que es volen fer famosos destruint això, a veure si ho troben. Partenogènesis, tu com la veus? Sexual o asexual? La partenogènesis és un mecanisme doble. Bueno, la partenogènesis de les, per exemple, de les dàfnies, els rotífers, doncs utilitzen la sexualitat com els protistes per fer front a les inclemències. Quan canvia el nivell de l'aigua o dels recursos, apareixen mascles gamètics, o apareixen el cicle gamètic. Mentrestant és partenogenètic asexual, perquè són rèpliques, els diploides són replicats. Per tant, no hi ha problema de parent-offspring conflict perquè els fills són igual que les mares, però és una substitució d'un fenotip per ell mateix. Hi ha gent que pensa, jo estic d'acord amb això, que de fet és sexual perquè hi ha recombinació, encara que després no hi hagi una fertilització amb l'espermatozoide, però hi ha una generació de variabilitat a través de la meiosis i per tant és sexual. Discutir perquè no... Sí, és interessant veure com lliga amb tot això dels mitocondris. Molt bona la xerrada i molts conceptes, i molt provocadora, m'ha agradat molt. No, jo només volia comentar, abans havia vist l'òvul és tan gran, que és el que transfereix tots els factors no genètics a la següent generació, l'esperma és tan petit que es deia... A més, és el material genètic l'important. Ara s'està veient que a través del pare hi ha tots uns canvis epigenètics, mediatitzats per microRNAs, metilacions, altres coses que estan investigant, que les experiències del pare, ja siguin canvis metabòlics, diversos tipus de gens, poden influir la futura diguem fitness de la següent generació o generacions ulteriors, no? Això com tu, quina és la teva visió? Com ho integraries dintre aquesta? Molt fàcil de respondre, no ho sé.
Ara ve la revolució epigenètica, per tant, encara no m'he llegit el llibre del David Bueno, si l'he de llegir, i ja t'ho contestaré l'any que ve, si encara som amics. Molt bé, doncs moltes gràcies.